Ué, com estem? Jo soc el Miquel Àngel i estic fent aquest vídeo perquè segurament molts de vosaltres no mireu gaire contingut audiovisual en català, que vos conec. Perquè tenim el prejudici de que serà de baixa qualitat. Háblame en castellano. Però això no té per què ser així. I avui vos venc amb un argument irrefutable. Aquest argument té nom propi. La magnífica sèrie d'IV3, dirigida per Ferran Pérez, Joan Ortega i Miquel Bert. Patrimoni, cultura, història i un llegat de tradicions que han perdurat fins a dia d'avui en el nostre municipi, a Manacor. Sant Antoni és la primera de les festes més cabdals. Ja s'aixeca la bandera amb els actes principals. No m'atur de menjar mai. Senyorets ben endolcits han estat ben beneïts a la missa de Sant Blai. Espera. M'acaben d'informar que ens ha arribat un rap. I no de menjar. Efectivament, sinó un rap d'unes fans d'aquesta fantàstica sèrie. Que a continuació vos posarem. Pues venimos a presentar una serie total sobre niños que van a llegar y prestar contra la libertad. S'enfronten els problemes. S'enfronten a la vida. Adolescents amb emblemes i un cop en armida. Qui són? Som els de l'hoquei, un equip femení que defensa poder jugar tant com el masculí. Molt bon rap. Ens ha encantat. Estic totalment d'acord amb tu.